I ara, abans de començar l'assemblea, sí que m'aneu a permetre, per favor, dos falques publicitàries, si no vos importa, rapidetes. Val? Una és recordar-vos que tenim en marxa la recollida de signatures per la iniciativa legislativa popular per a la reducció de les ràtios i que estem passant per els centres per a recollir signatures i que, en tot cas, també, si voleu, si esteu interessats en que recollim signatures en els vostres centres, que ens envieu un correu a stpb@intersindical.org i intentarem passar-nos per el vostre centre si no ho hem fet ja. I, en tot cas, quedarà amb vosaltres per a facilitar aquesta recollida de signatures a un dia i una hora que vinga bé la majoria del professorat, inclús de les famílies, per a recollir les signatures. ¿Vale? I segona falca publicitària. Avui comença la campanya electoral de les eleccions sindicals que tenim l'1 de desembre i, evidentment, vos demanem que novament depositeu la confiança en el nostre sindicat i que ens continueu votant el dia 1 per a fer més fort el sindicat i per a tindre més força de cara a la negociació, tant en la Conselleria d'Educació com en el Ministeri d'Educació, perquè la representativitat que tenim en la Conselleria d'Educació ve per aquestes eleccions sindicals directament, però també la representació que tenim en el Ministeri d'Educació ve de la representació que tenim en cada un dels territoris on els estès ens presentem. Per tant, és molt important tindre força per a poder traslladar la nostra veu als dos àmbits de negociació. Pues això, recordeu que l'1 de desembre tenim les eleccions. En aquells centres amb més de 6 unitats, que són la majoria, n'hi haurà mesa electoral en el vostre propi centre. Per tant, en l'horari que està marcat, que crec que és de 10:30 a 7 de la vesprada, podeu anar a votar en qualsevol moment. I si també ens podeu ajudar a difondre els materials de campanya, perquè arribar en 15 dies a 1.500 centres és impossible, doncs també vos ho agrairem, que ens tireu un cable per aconseguir els millors resultats possibles en les eleccions. Dit això, comencem ja en la primera part de l'assemblea, que és la convocatòria del concurs de mèrits. Recorde que estem treballant encara amb un esborrany i que està prevista la publicació el 18 de novembre en el DOC, i a partir d'ahir ja s'obriran els terminis per a presentar les inscripcions. Vaig a compartir-vos la pantalla perquè prefereix que treballar en un document que hem elaborat i que podreu anar seguint també per a poder seguir-ho tots junts. A veure si m'eix. Suposo que esteu veient aquest document. Aquest document serà el que convertirem en una guia a partir del 18, perquè a nosaltres ens agrada també treballar sobre segur i, per tant, com he dit abans, el més segur és el DOC, i que ha publicarem també nosaltres aquesta guia per si hi ha algun canvi d'última hora que puguem incorporar-lo. El primer punt que vos volem comentar són alguns aspectes importants que cal tindre en compte. El primer d'ells és quins territoris participen en aquest procediment, perquè, com sabeu, hi ha territoris que ja han estat convocant o altres que convocaran més tard. I la resta de comunitats autònomes han signat un acord amb el Ministeri d'Educació per a que el procediment siga totes al mateix temps. I són aquestes les comunitats autònomes, Andalusia, Aragó, Principat d'Astúries, Illes Balears, Cantàbria, Castella i Lleó, Castella-La Manxa, Extremadura, La Rioja, Madrid, la regió de Múrcia, Navarra, el País Valencià i les ciutats autònomes de Ceuta i Melilla. Les que entren en aquest acord, i és important que les tingueu en compte perquè serà en aquestes comunitats autònomes on podreu també sol·licitar participar en el concurs de mèrits quan s'obriga el termini, que ara parlarem de les dates. En canvi, per exemple, Catalunya i País Basc, que ja han convocat, ja s'ha passat els terminis. Galícia, ara no recordo si han convocat ja o no. I Canàries, que en principi anava a entrar en aquest acord amb el Ministeri, perquè al final s'ha despenjat, que diuen que convocaran en 2024. Aleshores, aquestes 4 comunitats autònomes ara no participen en aquest procediment, per tant, no podeu demanar places ahir.
i en la resta pues, sí que podreu demanar-ho. ¿Vale? I ara, en dates importants, ara tornaré, ¿vale? Ara m'ho passe ara perquè després tornarem a insistir, però bueno, que sapigueu que hi ha 3 dates clau que ara les comentarem. ¿Vale? I després, informacions que també cal tindre en compte, a diferència d'altres oposicions o de les oposicions, diguem-ne, normals o habituals, aquí estem parlant d'un sistema d'ingrés per concurs de mèrits, ¿vale? I per tant no n'hi ha proves. És simplement tirar papers. Això jo crec que ja és sobradament conegut i per tant no insistiré més. En tot cas, una novetat que sí que es diferencia d'altres oposicions anteriors és que no hi haurà prova prèvia del CEU de valencià. ¿Vale? Normalment, sempre que hi ha hagut oposicions aquests últims anys, la Conselleria ha convocat una prova prèvia a el que serien les proves de les OPOs per a la gent que no tingui el CEU1 doncs, poder obtindre'l i ja està, i si l'obtenem doncs es poden presentar, però esta vegada no hi ha aquestes proves prèvies. ¿Vale? Una cosa que se m'ha oblidat dir abans, perdoneu. Quan acabi la meva intervenció obrirem un torn de paraules, ¿vale? I per tant podreu alçar la maneta, però ara mateixa deixeu-me que faci la intervenció i després ja aniré donant torn de paraula. D'acord? Molt bé. Un altre tema a tindre en compte és el tema de la fase de pràctiques / nomenament com a funcionari de carrera. Com que no hi ha proves, a diferència d'altres oposicions, la fase de pràctiques es considera una prova més. I per això la gent, fins que no acaba la fase de pràctiques, no és nomenada com a funcionària de carrera. Com que només és un concurs de mèrits, aquesta prova, que és la fase de pràctiques, no existeix. I, per tant, la gent que supera el procediment, al curs següent serà ja nomenada directament funcionària de carrera. Per tant, no hi ha fase de pràctiques, sinó directament seran nomenats funcionaris de carrera. Un altre element nou és que la gent que no està en borsa de treball es presenta, si no és seleccionada, tampoc s'incorporarà a les borses de treball. L'argument bàsicament de la conselleria és que com no n'hi ha proves i a més se pot presentar qualsevol de qualsevol altra comunitat autònoma sempre que tingui els requisits, després serà molt complicat incorporar a la gent perquè pot haver gent de diversos territoris diferents que després al final no s'incorporen mai a treballar encara que siguin adjudicades, etc. És una normativa que cal, una novetat que també cal tenir en compte. Dit això, la normativa aplicable, com sabeu, és la llei ICETA, que és la llei 2021, el Reial Decret 270/2022 del Ministeri d'Educació, que és el que regula el barem de mèrits, tal qual s'està aplicant ara en esta convocatòria, i l'ordre de convocatòria que encara no està publicada i per això apareix ahí sense marcar. Quan estigui publicada ja posarem la referència i l'enllaç al doc. Ara entrem ja en el que seria la inscripció al procediment i en les dates clau que hem dit abans, però que ara insistirem. La sol·licitud de participació s'obrirà el pròxim 21 de novembre i es tancarà el 21 de desembre. Per tant, hi ha un mes per a presentar la instància de sol·licitud. Durant aquest mes podeu presentar tantes instàncies com vulgueu. O sigui, podeu corregir vosaltres mateixa la instància perquè si l'heu presentat la primera i veieu que hi ha alguna errada o alguna cosa mal consignada, podeu presentar una altra i la conselleria només s'agafarà l'última que presenteu. Per tant, heu d'assegurar-se molt bé que ho feu bé en aquesta presentació d'instàncies i si detecteu, reviseu després de presentar-la, reviseu i s'heu equivocat en alguna cosa, doncs teniu fins al 21 de desembre teniu de termini per a enviar una última inscripció. Després entrarem a explicar millor el de la sol·licitud. Ara només parlem de les dates. Després, en aquesta primera sol·licitud d'inscripció no s'ha de presentar més que un document, que és, ho explicarem un poc després, però no s'han de presentar ja tots els mèrits. No cal que tingueu
no podreu, millor dit, aportar els mèrits. Això ho heu de fer en una altra via, que és la cita prèvia i la presentació de la documentació. Val? Per què se fa això? Pues perquè la conselleria té por de que se col·lapse la plataforma. Si tot el món s'inscriu i al mateix temps presenta tota la documentació en la mateixa plataforma, doncs veu que la banda ampla de la conselleria es veu que no suportaria segurament la previsió de gent que s'apuntarà i prefereixen fer-ho per dos canals diferents. T'inscrius per un costat i per altre costat demanes cita prèvia entre el 22 de novembre i el 13 de gener de 2023, simplement demanes torn, és a dir, hi haurà un enllaç que encara no el tenim, hi haurà un enllaç on demanareu cita prèvia i en aquest mateix enllaç o en aquesta mateixa plataforma se vos contestarà i se vos donarà 2 dies per a poder presentar ja tota la documentació, que és, diguem-ne, la tercera data clau. La presentació de la documentació ja acreditativa dels mèrits serà des del 23 de desembre fins al 10 de gener de 2023. Tindreu aquests 2 dies per a incorporar ja els vostres mèrits. I aniran donant-vos, suposo que ho faran per grups, aniran donant del 17 i el 18, perdó, el 23 i el 24 de desembre, diran tantes persones poden entrar a presentar la documentació. O del 25 al 26 de desembre, tanta gent. I així successivament per a no col·lapsar la xarxa, sinó per a fer-ho escalonadament i que la gent pugui presentar. Si una persona, per el que siga, demana la cita prèvia i després se li passa aquests 2 dies, pot tornar a demanar la cita prèvia sempre que entre dins del termini, que és del 22 de novembre al 13 de gener. Dins d'aquest termini, si se vos passa per lo que siga o en aquest moment pengeu la documentació i no se carrega per lo que siga, podeu tornar a demanar cita prèvia sempre que siga abans del 13 de gener. I en principi no hi ha problema. I després, insistís, del 23 de desembre fins al 10 de gener és quan podreu pujar tota la vostra documentació. Quina documentació se presenta ahir? Se presenta la que no estiga contemplada en Ovidoc. En Ovidoc, evidentment, la gent que està treballant té Ovidoc, la gent que no està treballant ve de fora del sistema, que potser n'hi ha algú, com no està en Ovidoc, hauria de presentar tota la documentació. I ahí podeu consultar, en Ovidoc podeu consultar l'antiguitat que teniu, la que teniu registrada en la conselleria o els serveis prestats en conselleria. Si heu treballat en la concertada, per exemple, o en un altre centre reglat, privat o el que siga, doncs ahir no constarà. Per tant, aquesta documentació sí que l'haureu d'aportar després en el termini de documentació acreditativa dels mèrits. Pot entrar més gent en m'estan dient que no pot entrar més gent en l'assemblea perquè haurem arribat al màxim de participants. Sí, bueno, com està gravada la tornem a enviar. Gràcies per avisar. I després, altra documentació que no... En Ovidoc està l'antiguitat, si algú ha aprovat oposicions a el País Valencià, des de 2012, que també segur que puntua com a mèrit, i els cursos de formació que tinga registrats la conselleria. Per tant, tot el que no sigui això, i com podreu comprovar-ho vosaltres en Ovidoc, tot el que no hi és que en Ovidoc i tingueu vosaltres en casa, ho heu d'aportar en aquests 2 dies de termini per a presentar la documentació acreditativa. Aleshores, convé que ja aneu preparant tota la documentació i aneu consultant Ovidoc per a veure quina documentació hi ha i aneu preparant l'altra documentació. I així ja en aquests 2 dies ja ho teniu tot preparat per a escanejar-ho si no ho teniu escanejat i pujar-ho a la xarxa. Ja dic, el que està en Ovidoc no cal que ho carregueu, però el que no està en Ovidoc sí, perquè si no ho carregueu no se vos baremarà.
A veure, després, si opteu per dues especialitats, que ara després ho explicarem millor, si optareu per dues especialitats, només cal que presenteu la documentació una sola vegada. El que sí que heu de tindre en compte és que si vos presenteu per dues especialitats i teniu dues titulacions diferents i voleu que se vos puntue una per una especialitat i una altra per una altra especialitat, doncs sí que heu d'aportar la certificació de la nota, l'expedient acadèmic, diguem-ne, els dos, i dir en cada una de les especialitats quin voleu que se vos barem. Això ho explicarem una miqueta després. Molt bé, ho explico ara, que és el que toca explicar ara, que seria a partir d'ací. Aleshores, nosaltres hem demanat que la conselleria ens expliqui, ens ensenya també el programa per a veure, per a testar-lo i per a veure per a conèixer-lo i poder explicar-lo millor, però ens van dir que estaven encara treballant-lo i tancant-lo i que quan el tingueren sí que ens convocarien a que el veieren, però no van poder garantir que fos abans de que s'obrirà el termini. Igual és el mateix dia que comença el termini que ens convoquen per a veure'l. Per tant, ara parlem un poc sense saber ben bé què vos trobareu en la plataforma perquè no l'hem vista. Només vos podem contar el que ens han explicat i el que està en el propi esborrany de convocatòria. El que sí que sabem és això, que es participa per especialitats diferents, per especialitat. Pots participar per tantes especialitats com vulguis. I en cada especialitat has de pagar la taxa corresponent, perquè va per especialitats les taxes. Ara bé, dins de cada especialitat trobareu segurament un desplegable, o no sé com ho han articulat, però trobareu una opció que és les comunitats autònomes de l'acord que vos he ensenyat abans, les que han firmat l'acord en el Ministeri, per a poder participar per la mateixa especialitat en aquests altres territoris. Heu de tenir en compte que el primer territori que poseu és el que vos baremarà. Per tant, si una persona participa per matemàtiques a ser País Valencià i posa País Valencià i després participa per física i química a Múrcia, haurà de posar o haurà d'anar-se'n a la convocatòria de Múrcia. Ara això no estic segur. No, la fas des d'ací, però participaràs en Múrcia. Ara o has de participar en la de Múrcia. Ostres, ara m'ensenyarà el dubte. Però serà la primera comunitat autònoma que poseu la que vos baremarà la vostra documentació. Per tant, també tingueu en compte això. I, per exemple, si teniu documentació, si participeu en primera opció per un altre territori, castellanoparlant, o que no tingueu llengua pròpia, millor dit, i teniu documentació en valencià, l'heu de traduir també. Tingueu en compte això, si participeu a Múrcia, directament, com a primera opció, heu d'enviar la documentació en castellà, perquè si no, no vos l'acceptaran. Doncs això. Primer, se suposa que si participeu des del País Valencià, la primera opció serà el País Valencià i després la resta de comunitats autònomes. I després podeu participar per una altra especialitat, heu de tornar a pagar la taxa i també per les comunitats autònomes que vulgueu. I ahir, com vos he dit també abans, ahir sí que heu d'emplenar un formulari d'autobaremació que estarà allí carregat, se'l descarregueu i heu d'emplenar l'autobaremació tal com per els apartats que teniu. I ahir sí que és important també tindre davant tota la baremació que teniu, totes les dades, perquè ahir això serà un poc la guia per la qual els tribunals aniran baremant-vos. Per tant, és important que poseu l'antiguitat que teniu en cada subapartat, l'antiguitat en la mateixa especialitat en centres públics i en el mateix cos, per altres especialitats en el mateix cos, en centres públics, tot tal com va el barem, que ara després parlarem, i anant posant ahí l'antiguitat que teniu. I després, si teniu una oposició aprovada, també poseu que teniu una oposició aprovada, però simplement posar el que teniu com a barems, com a meritatge. No heu de carregar ahí, insistisc,
els certificats ni la documentació justificativa ni res. Això, com he dit abans, vindrà després. ¿vale? Però sí, el full d'autobaremació heu de posar el que teniu i per això també és important que tingueu molt clar què teniu i què no teniu per a abocar-ho en aquest formulari. ¿vale? I això és que ho penjareu i ho enviareu. ¿vale? Després, coses també importants a tindre en compte. Val? Comproveu també, si participeu en altres comunitats autònomes, comproveu també quines especialitats convoca cada comunitat autònoma. Perquè si poseu, doncs això, imagineu-se que participeu per matemàtiques en València i també en Múrcia. Imagineu-se que Múrcia no convoca matemàtiques. La de València sí que vos la mantenen, però la de Múrcia vos l'anul·laran la petició en Múrcia perquè no convoca... Imagineu que no convoca matemàtiques, suposo que sí. Jo no sé el que convoca cada comunitat autònoma encara. ¿vale? Per tant, comproveu, per favor, en quines comunitats autònomes es convoca de la vostra especialitat per a que no vos anulen peticions. ¿vale? Doncs això, el que posa així important és això, que tingueu, quan feu l'autobaremació, el document d'autorització, tingueu tota la documentació. ¿vale? Perquè únicament es baremaran el que aporteu ahir i que estiguen, evidentment, després degudament acreditats. ¿vale? No s'adjuntarà cap document, el que hem comentat, sinó que després ja en la cita prèvia i tot això. ¿vale? Important també per a la gent de diversitat funcional. ¿vale? Això és molt important perquè la gent que participa per diversitat funcional ha de també tindre molt clar en quins territoris sí que hi ha reserva i en quins no. Perquè si es participa en un territori que no fa reserva de diversitat funcional i marca la creu de diversitat funcional, automàticament s'anul·larà aquesta petició. Per tant, heu de tindre molt clar que el territori que vos presenteu com a diversitat funcional convoca o reserva places de diversitat funcional. Sabeu que el País Valencià, la consellera no vol convocar reserva de diversitat funcional. Per tant, així heu de marcar que participeu per torn lliure. I en totes les comunitats autònomes que no hi hagi reserva també heu de participar en torn lliure, perquè si no se vos anul·larà la petició. I en aquell territori on sí que se fa reserva per diversitat funcional, marqueu diversitat funcional i després, si arribarà el moment i no vos donarem per diversitat funcional, però sí que teniu suficients punts per a que vos donen per el torn lliure, vos donarien per el torn lliure. Doncs això. Així teniu les taxes d'inscripció, que són 32 euros per especialitat en general, i després ja les situacions de reducció o d'exempció, que això ho teniu en la convocatòria, ho podeu veure ahir. També aquelles persones que estiguen en unes situacions determinades, que són aquestes, heu de presentar una justificació addicional per a justificar la situació, que és la gent que té una altra identitat en la targeta de reconeixement del dret a la identitat, la gent víctima de violències masclistes contra la dona, la gent de diversitat funcional igual o superior al 33%, família nombrosa, etc. Ahir sí que us demana que consulteu la convocatòria perquè ahir us explica com s'ha d'aportar aquesta documentació. Doncs ara, una vegada ja ens hem registrat en totes les especialitats i en totes les comunitats autònomes que volem, ara com funciona un poc, com es desenvolupa el procés. Doncs, com he dit abans, serà la comunitat autònoma que heu posat en primera opció la que vos baremarà els mèrits. En cas de... I després, una vegada es baremen, es publicarà una primera llista provisional, mentira, abans de baremar, perdó, es publica la llista provisional de persones admeses i excloses. I això es publicarà en la web de la Conselleria d'Educació, en l'apartat d'oposicions, i ahir n'hi haurà 10 dies de termini per a subsanar errades o reclamar si t'han exclòs, etc. I ja n'hi haurà un enllaç també, que no el tenim ara, per a poder fer aquesta reclamació. Paral·lelament, el Ministeri d'Educació també publicarà en la seva web tota la llista de tots els territoris amb les persones admeses i excloses, perquè potser uno també participa per un altre territori
i pot ser que estiga en els dos llistats. ¿Vale? Aleshores, doncs ho tindreu també en el Ministeri i quan tinguem l'enllaç us el facilitarem. ¿Vale? Aleshores, això és la llista d'admesos i exclosos. Després es publicarà la llista definitiva i a partir d'ahir ja es comença el procés de baremació. ¿Vale? Quan els tribunals s'acaben de baremar, publicaran una puntuació provisional al barem, que també estarà en la web de la Conselleria, en l'apartat d'oposicions, ¿vale? I tornaran a donar 10 dies de termini per a reclamar. ¿Vale? I després, ja una vegada passat aquest termini, la Conselleria publicarà la llista de puntuacions definitives del barem, ¿vale? En la mateixa web, i a partir d'ahir, qui no estigui d'acord podrà interposar un recurs d'alçada o un recurs, en principi un recurs d'alçada a la web de la seu electrònica de la Generalitat Valenciana. ¿Vale? I això ja quan arribi també us informarem de com s'ha de fer. ¿Vale? I paral·lelament el Ministeri també publicarà la llista de totes les persones amb totes les puntuacions definitives. ¿Vale? A partir d'ahir, com poden haver situacions d'empat, abans de ja donar per fet quines persones són les que han superat el procediment, en cas d'empat, que és previsible que n'hi hagi molts, n'hi haurà aquests criteris de desempat, que són 3. Els criteris de desempat són agafar-se el barem de mèrits i anar primer per els 3 apartats que n'hi ha. O sigui, la puntuació total en l'apartat 1. I a partir d'ahir mirem l'apartat 1 i si la gent continua empatant, passem a l'apartat 2. I si la gent continua empatant, passem a l'apartat 3. I després, si continuen empatant, el que fem és tornar a l'apartat 1, però ja entrem als subapartats. Primer l'1-1, i si continuen empatant a l'1-2, i així successivament, fins que en un dels subapartats es desempati. Que al final n'hi ha 2 persones que tota la seva baremació és exactament igual tant en els apartats com en els subapartats. N'hi ha un tercer criteri, que és el de l'antiguitat total en l'especialitat per la qual s'ha presentat les persones aspirants. I ahir sí que agafen, ja no és la limitació dels 10 anys, sinó que agafen tota l'antiguitat que tingues en aquesta especialitat i se suposa que no coincidirà i serà l'últim criteri de desempat. Això és el que està previst i ja veurem què passa. Però crec que s'ha entès bé el sistema. A partir d'ahir, una vegada s'apliquen els criteris de desempat, ja se publiquen les llistes provisionals de les persones seleccionades, la llista provisional. Ja diuen, de totes aquestes persones, una vegada fets els empats, publiquem les persones que han sigut admeses. Evidentment, no se poden publicar més persones admeses o que han superat el procediment que places s'han convocat. I ahir s'anirà publicant aquesta llista. I així sí que n'hi ha un tema molt important, i és que és en aquest moment quan la gent pot renunciar en cas que hagis obtingut plaça, més d'una plaça, que això pot passar. En principi es parla que te donen plaça en 2 especialitats en alguna de les comunitats autònomes que s'acullen a l'acord i del mateix cos. Això és el que havia dit la convocatòria. Nosaltres vam plantejar, perquè no quedava molt clar, perquè sempre parla de 2 especialitats en el mateix cos i que hi ha gent que se pot presentar a cossos diferents, vam plantejar la pregunta perquè sempre se parla del mateix cos. I què passa si jo aprove, per exemple, jo que soc de València, aprove en valencià en secundària i valencià en EOI, per exemple. Doncs ahir són 2 cossos diferents, però la convocatòria sempre parla del mateix cos. Perquè podria, no sé, ho vam plantejar, la Conselleria va prendre nota per a consultar al Ministeri perquè aquest tema no estava resolt en aquest cas i no ho deixa molt clar la convocatòria. Ja veurem si publiquen alguna cosa en la definitiva o ens contesten abans de publicar una definitiva i aquesta qüestió com la pensen resoldre.
Vale. Aleshores, si l'empat és en els territoris que participen en l'acord, aquestes comunitats autònomes que vos he dit al principi, n'hi ha 5 dies, perquè se suposa que publicaran totes més o menys al mateix temps, i ahir es veurà si tinc plaça en València al mateix temps en Múrcia o en Castella-La Manxa o on siga. N'hi haurà 5 dies per a poder renunciar. Vale? És important que la gent renunciï si guanya 2 places perquè així no corre la llista. Vale? I aleshores la plaça que jo solte passaria a una altra persona. En cas que no es renunciï, s'entén que la persona està optant a la plaça que més antiguitat té o en el territori que més antiguitat té, val? De serveis prestats. Vale. Això en cas d'haver aprovat en 2 especialitats en els territoris de l'acord. Ara, en la resta de territoris, si publicaren també en Catalunya, País Basc, Galícia, bueno, Canàries convocaran el 2024, en principi no n'hi ha tant de problema. Però en les altres comunitats autònomes, si tu aproves en Catalunya, per exemple, i al País Valencià, també has de fer dues coses. Una, si optes per renunciar a Catalunya, per exemple, has de comunicar també al País Valencià que acceptes així. I si vols quedar-te en Catalunya i renunciar així, també ho has de comunicar. És a dir, al País Valencià has de comunicar si acceptes o no acceptes la plaça. Independentment de que ho comuniques o no a Catalunya. No sé si m'estic explicant ara. Ho torno a dir d'una altra manera. Si aproves en Catalunya i en el País Valencià, per posar un exemple, que podria ser una altra comunitat autònoma, però bueno, la important és el País Valencià, tu a la conselleria d'ací li has de dir si acceptes o no acceptes la plaça. Perquè si no ho dius, la conselleria entén que tu estàs renunciant a la plaça d'ací. I potser podria passar la situació que jo renuncié a Catalunya i no comunique així a València que me vull quedar així. Si renuncieu a Catalunya i no ho comuniqueu així, que accepteu la plaça, la conselleria entén que està renunciant així també. Per tant, es donaria la situació de que tinc plaça en 2 llocs i per no comunicar-ho així i renunciar allà, vaig i me quedo sense plaça. Ni allà ni així. Per tant, si vos passi això, per favor, recordeu-vos d'això, que heu de, al territori, si vos quedeu al País Valencià, heu de dir que vos quedeu, que accepteu la plaça d'ací. Si vos quedeu en Catalunya i no digueu res, no passa res perquè la conselleria entén que vos quedeu en Catalunya. I ja està. Però si renuncieu a Catalunya i no diu res així, perdeu les 2 places. Important. I ho dic diverses vegades perquè és molt important. Molt bé. A partir d'ahir, es publica, estem parlant de la llista provisional de persones seleccionades, que és en el moment en què donen 5 dies per a fer aquestes renúncies. A partir d'ahir, quan ja s'ha acabat el termini, la conselleria publica el llistat definitiu i a partir d'ahir podria passar una situació també que és que jo en la provisional m'han donat una plaça i jo no he fet res perquè estic d'acord amb la plaça que m'han donat, però resulta que en la definitiva, com algú per davant de mi ha renunciat a una plaça d'una altra especialitat que jo també m'he presentat, me donen una segona plaça en l'altra especialitat i per tant jo acabo tenint 2 places. I per tant, ahir, en aquest moment, també he de renunciar a una de les 2. El problema és que ella se perd la plaça. Aquesta plaça ja no recupera. Nosaltres el que hem proposat és que se faci una segona repesca, si passa aquestes situacions, per a poder per evitar la pèrdua de places que podria passar. No sé en quin volum pot passar, però es podria donar aquesta situació. Que jo m'emporte en la definitiva de sorpresa, de sobte m'arriba una altra plaça d'una altra especialitat. I ja he de renunciar i se perd la plaça. Molt bé. Continuem. A partir d'ahir, una vegada es publica la llista definitiva de persones aspirants, ja se pot presentar un recurs d'alçada, si no estigui d'acord en el resultat, davant la directora general de personal docent i de la Conselleria d'Educació en el termini d'1 mes, o directament
un recurs contenciós a la... no, mentira, això és després, perdoneu. Val? En principi, de moment, un recurs d'alçada a la llista definitiva d'aspirants. De tota manera, quan arribi aquest moment ja ho explicarem què s'ha de fer, per si algú vol presentar un recurs. I després també el Ministeri també publicarà tota la llista de tots els territoris que participen en l'acord amb les persones seleccionades per cos, especialitat, idioma en el seu cas, que això és un tema de Navarra, torn d'ingrés, etc. I, evidentment, dient on t'han adjudicat finalment. Molt bé. I a partir d'ahir, com he dit abans, no hi ha fase de pràctiques. Per tant, la gent que supera el procés i, evidentment, s'incorpora, ara parlarem d'això, s'incorpora l'1 de setembre a la presa de possessió que li corresponga, a partir d'ahir se tramitarà ja el nomenament com a funcionària de carrera, directament, perquè sabeu que la gent que supera les oposicions, el concurs d'oposició, està a l'any de pràctiques i ja quan supera l'any de pràctiques ja és quan es tramita el nomenament a l'altre curs. I ara seria directament, sempre i quan el procediment s'acabi abans de l'1 de setembre del 2023. Si acabara després de l'1 de setembre del 23, per lo que fora, el nomenament seria per a l'altre curs. Aleshores, la gent estaria, en cas que no acabi abans de l'1 de setembre el procediment, la gent en les adjudicacions de juliol tornaria a demanar plaça com a interina i si s'acaba el 20 de setembre el procediment, ja el nomenament tindria lloc a l'altre curs següent. Per tant, estaríem el curs que ve, continuaríem en situació d'interinitat, però amb un procés selectiu superat i amb una presa de possessió com a funcionari de carrera al curs 24 i 25. De tota manera, la Conselleria i tot el Ministeri tots estan treballant per a acabar el procés a finals de maig, principis de juny, com a molt tard. Però ja veurem què passa. Recordeu una segona qüestió, i és que la gent que sou dels cossos de secundària, FP, EOI, ensenyaments artístics, també n'hi ha Opus Light en juny del 23, una cosa que ja vam explicar en la mesa de la setmana passada i que estem en contra perquè pensem que aquestes oposicions haurien de ser en el 24, perquè mentre encara no s'ha acabat un procediment ja estàs matriculant-te d'un altre i preparant-te-lo i potser resulta que eres seleccionat o seleccionada i ja estàs preparant-te unes opos que ja no tenen sentit. Però bueno, ja veurem. La Conselleria no vol de cap manera ajornar-ho al 2024. I a partir d'ahir, si has sigut seleccionada i tens plaça, doncs ja ho explicarem més tard perquè n'hi ha un mes per a presentar tota la documentació, però en aquest moment ja ho explicarem en més detall, per tant ara no s'angoixeu per això. El que sí que heu de tindre clar és que si resulteu seleccionades, si el procediment acaba abans de l'1 de setembre, o com diu la Conselleria, a finals de maig, principis de juny, la gent que és seleccionada ha de participar en les adjudicacions de juliol i participarà ja no com a professorat interí, sinó com a professorat provisional. Per tant, aniran davant del personal interí i demanaran per l'ordre del resultat del barem. I aniran demanant places també provisionals per al curs següent i després, una vegada ja s'ha iniciat el curs següent, al primer concurs de trasllats que participen, ja forçosament hauran de participar perquè els donen una destinació definitiva per al curs 24 i 25, per a l'altre curs, que és com funciona sempre que hi ha un concurs d'oposició. El primer any estàs provisional i després ja participes en el concurs i per a l'altre any ja te donen un destí definitiu i si no te'l donen, has de participar a l'altre curs com a forçosa en el concurs de trasllats. Per tant, però com això ja vindrà, ara no us preocupeu per aquestes coses i mireu l'altre tema. Després també, informació sobre els tribunals i comissions de selecció, i aniré ràpid. N'hi haurà, diversos tribunals de selecció i després n'hi haurà comissions de selecció que emanen d'aquests tribunals de selecció que realment són les encarregades de baremar a tota la gent. I, no sabem el nombre,
perquè el nombre de tribunals de selecció i de comissions de baremació anirà també en funció de la gent que s'apunti al procediment i a partir d'ahir la conselleria anirà convocant aquests tribunals de selecció que estaran formats per funcionaris docents, evidentment, o del cos d'inspecció de les especialitats corresponents. No? I després, això ja ho veureu quan publiquem la guia, ja ho veureu en més detall. I després també hi haurà una comissió tècnica que està, diguem-ne, per alguna manera damunt de la comissió de selecció i dels tribunals de selecció per a unificar els barems, dubtes que poden haver entre les comissions de baremació, etc. Això és un poc la part de la inscripció i la part de com es desenvoluparà el procediment. Si voleu, parlem una miqueta dels mèrits. Espera que torni a... I així pot haver algun canvi perquè en algunes especialitats. Això és l'esborrany que ens vam passar la setmana passada o l'altra amb la proposta de barem. És un barem que, si aneu comparant amb altres comunitats autònomes, està copiat. Comunitats autònomes que entren en el procediment. És a dir, excepte Catalunya, País Basc, Galícia i Canàries, en la resta està pràcticament copiat el barem, excepte alguna particularitat que pugui haver en un territori, com per exemple a Navarra, que parlem d'idioma, però vaja, a efectes el barem és comú a tots aquests territoris. Com sabeu, és màxim 15 punts, tots els barems que n'hi ha. L'experiència, hi ha tres apartats. L'experiència docent és el primer apartat, que val màxim 7 punts, com sabeu, i ja hi teniu els subapartats, ja és el que us deia abans. En l'especialitat del cos el que s'opta en centres públics, en altres especialitats del mateix cos en centres públics. No vaig a llegir-los. El que sí que és important és que vos mireu la documentació justificativa, perquè és molt important, perquè és el que s'ha d'aportar en l'autobarem, en el moment en què pugueu carregar la documentació després que vos donen la cita prèvia. Aleshores, si és el full de serveis de l'experiència docent que teniu en la Conselleria d'Educació, no cal aportar res perquè ja està en Ovidoc, però si heu treballat en la concertada o en una acadèmia o el que siga, i heu de mirar molt bé quina és la documentació justificativa en l'apartat corresponent, per exemple, en centres diferents dels centres públics, per exemple, la concertada, ahí necessiteu un certificat del director amb el vistiplau de la inspecció i tot això. Per tant, això, si no ho teniu, heu de començar a moure-ho ja per arribar a temps a poder presentar-ho. No en el moment que feu l'autobaremació, que ahir simplement heu de posar que heu treballat 3 anys, per exemple, en un centre concertat, i ja està, només que poseu això i, per tant, la puntuació que vos correspondria per aquests 3 anys. Però en el moment que s'obriga el termini per a... quan en la cita prèvia vos donen aquests 2 dies que vos he dit per a presentar la documentació, ahir sí que heu de pujar tota la documentació justificativa, que la teniu en aquesta columna d'aquí, en tots els elements de baremació. Molt important també que vos llegiu, per favor, les notes aclaratives que n'hi ha després de cada apartat. Després de cada apartat n'hi ha unes notes en les quals vos diuen quina, per exemple, en aquest cas, ara, per exemple, que n'hi ha gent de posat en IDFP, que, com sabeu, s'han segregat, les especialitats. Ara les de 9 especialitats del cos de professorat en IDFP han passat a secundària i, per tant, en aquest cas, evidentment, es valorarà l'experiència com a professorat tècnic, encara que ara sigui un cos de secundària, per exemple. I ahir us va donant informació de com serà la baremació. Per tant, és important que ho llegiu, per si teniu algun dubte, a vegades vos el resol les pròpies notes que estan així. I així de tot, si després de llegir-ho continueu tenint dubtes, ja ens els consulteu a veure si us podem ajudar.
però, per exemple, no es valora l'experiència docent en universitats públiques o privades, ¿vale? O en escoles infantils públiques o privades com a educador o educadora, monitor, tal, però, per exemple, si es treballa com a mestra en una escola infantil pública o privada, sí que te baremaran, com a mestra sí, però com a monitor o com a educador no. Bueno, pues aquest tipus de coses estan més explicades, ¿vale? No vaig insistir més perquè doncs, de religió també també es puntua, etc. ¿vale? Després, en formació acadèmica, sí que me pararé una miqueta perquè hi ha un poc d'embolic, ¿vale? Bueno, no hem parlat dels requisits, però clar, perquè jo ja igual hem comès l'error de donar per fet que els requisits ja els tenim clars, els requisits per a poder presentar-se, que són el C1 de valencià, evidentment, i després la titulació corresponent a el nivell pel qual vos presenteu. ¿vale? I així, per exemple, n'hi ha una certa inquietud en secundària i FP perquè n'hi ha titulacions que en determinades especialitats, si no són aquestes que teniu així, la de doctor, llicenciat, enginyer o arquitecte, ¿vale? per al cos A1, que és secundària, pues, n'hi ha unes titulacions en determinades especialitats que sí que serveixen per a presentar-se igualment com en les oposicions, no? En el concurs de mèrits i en les oposicions, perquè és el mateix. Per tant, clar, diuen, bueno, jo no tinc la llicenciatura, per exemple, en secundària, però en tecnologia tinc crec que és una enginyeria o, bueno, clar, doncs sí que te pots presentar perquè n'hi ha un annex, l'annex 4, que te diu en cada una de les especialitats quines altres titulacions, que no siguen eixes, que estan ahí en pantalla, amb les quals us podeu presentar. ¿vale? I després també n'hi ha un altre dubtes sobre, i això va referit més a ensenyaments artístics respecte a titulacions que són vàlides de plans antics, del 66 o del 85, i que sí que són vàlids per a presentar-se com a requisit en el concurs de mèrits. Però també la pregunta és però a banda tinc una altra titulació superior i no tinc clar si presente la del 66 o el 85, si me la meritaran en aquest apartat, perquè com veieu així diu o tens estes o no te bareme altres. ¿vale? Bueno, doncs, si aquestes titulacions que són equivalents a efectes de docència no només són efectes de docència, sinó que també són a tots els efectes, és a dir, efectes acadèmics, sobretot acadèmic, és el més important, doncs sí que la pots presentar com a requisit i l'altra titulació, la superior o qualsevol altra que tingues, com a mèrit i, per tant, te baremarien així una i allà l'altra. Però també poden haver titulacions que no siguen a tots els efectes, sinó que siguin només efectes de docència. I en aquest cas, si tu presentes per exemple, el cas d'una enginyeria tècnica, però també tu tens una enginyeria o una llicenciatura, i presentes una per a que te baremen l'expedient acadèmic i l'altra per a que te la baremen en l'altre apartat de titulacions, doncs ahir sí que tens un problema perquè, ho diu una de les notes aclaratòries, és que si tu tens el títol exigit com a requisit general, que són aquests, ara parlaré dels cossos de secundària, has de posar això per a que jo te bareme l'expedient acadèmic, perquè si me presentes l'altre, o sigui, si me presentes els dos i l'altre vols que te'l bareme com a en aquest apartat de formació acadèmica, com que tens un altre que és el títol en efecte general, diguem-ne, el de llicenciatura, diguem-ne, m'estàs fent un poc de trampa, no? Vull dir, no, jo t'he de baremar el de llicenciat i l'altre, en tot cas, com a mèrit, però no al revés. Perquè és que correu el risc de, si poseu el que no és doctorat, llicenciatura, enginyeria o arquitectura, si poseu això com a requisit i l'altre, el de llicenciatura, el poseu com a mèrit, doncs correu el risc que en l'apartat 2 o 2.1 no vos puntuen, vos posen un 0, perquè no has presentat l'altre, que és el que val. No sé si m'estic explicant.
Però bueno. Però anem a la nota aclaratòria, que és on diu, ¿vale? Diu, així, per exemple, diu, és un poc el que us està explicant. Diu, només es computarà la nota mitjana d'aquelles titulacions declarades com a equivalents, ¿vale? Quan l'aspirant al·legui les mateixes per a l'ingrés al cos, però que no aporte l'altra titulació exigida en caràcter general. És a dir, si tu aportes una enginyeria tècnica i ja està, jo sí que te la bareme en l'apartat de formació acadèmica, però si m'aportes aquesta titulació com a requisit per a la formació acadèmica i la llicenciatura com a mèrit, doncs no, no te la baremaré així. ¿Vale? Per tant, correu el risc de perdre puntuació per aquesta via. ¿Vale? I, evidentment, la titulació que voleu que vos baremen heu d'aportar, quan pugeu tota la documentació en aquests 2 dies que vos donen per a presentar els mèrits, heu d'aportar l'expedient acadèmic d'aquesta titulació que voleu que vos baremen. ¿Vale? Bueno, després així també ha hagut molta polèmica en tot el tema de l'escala aquesta d'aprovar bé notable, etc. Però, bueno, ja la conselleria ens va dir que això és fruit d'aquest pacte amb la resta de territoris i tampoc ni tan sols ens ha deixat així esmenar coses, perquè així sí que n'hi ha del poc marge de maniobra que té l'administració autonòmica, este és uno, el tema de baremar si pues això, l'escala aquesta, perdoneu, aquesta escala, perdó, ¿vale? Si de 6 a 7,49 li posa un 0,5 o li posa un 1, ahí sí que n'hi ha autonomia per a fer-ho. I si la compareu en Catalunya, per exemple, o en el País Basc, veureu que és diferent, val? Perquè és l'únic lloc on les autonomies tenen autonomia. Val? Però com així, la nostra conselleria ha dit que ho hem acordat en tota la resta de territoris que sigui hasta la baremació. Per tant, no anem a tocar res. Doncs, bueno, no em puc fer res tampoc ahí. Vale? Bueno, doncs això, important llegir-se totes les notes perquè així aclareixen coses. Vale? Després doncs ja entrem en l'apartat 2.2 de doctorat, postgraus i premis extraordinaris, val? Que és, bueno, si és el doctorat, el DEA, etc. I així també tornen a haver notes, per tant, llegiu-vos-les. Altres titulacions universitàries, que és el que us comentava abans de la llicenciatura, la diplomatura, no sé què tal, bueno, doncs així també teniu la baremació corresponent a primer cicle, segon cicle, val? I important, ja dic, la documentació justificativa, ¿vale? I així també teniu un altre apartat de notes sobre el tema. ¿Vale? I després entrem també en ensenyaments de règim especial i d'EOI. ¿Vale? Per tant, així aclarir també que el tema de les EOIs, ¿vale? Si algú té... On està? Espera que m'he de saltar. Aquí. ¿Vale? Si algú té així el C2 de valencià obtingut per una escola oficial d'idiomes, sí que vos el puntuaran per així. Però, en canvi, si teniu el C2 de valencià de la Junta Qualificadora, doncs no vos el baremaran ni així ni en cap altre apartat, que això ho hem parlat en altres assemblees. ¿Vale? Molt bé, i després també, així n'hi ha una novetat, perquè va haver una sentència que és els certificats de l'ACLES i tot això, o sigui que fins ara només valien els certificats de les EOIs, de llengües estrangeres, però ara per sentència s'ha incorporat este apartat també per a gent que l'ha treta en altres àmbits que no siguin les EOI, acadèmies privades, etc., que estiguen dins d'aquesta associació, diguem-ne, doncs sí que es baremaran també. ¿Vale? I després hi ha altres mèrits que són on així, en les oposicions sempre hem posat la capacitació en valencià, el diploma de mestre, el C2 de la Junta Qualificadora i que ara ens ho van llevar perquè com anem a un concurs estatal, les particularitats de cada territori fora, suprimides. ¿Vale? I per tant, així és on han posat de les oposicions a partir del 2015 i els cursos de formació, etc. ¿Vale? I així també teniu les notes. Vale, doncs, jo porto una hora amb la part aquesta de lo que serà el concurs de mèrits. Passem a la segona part, que és el tema de les
mobilitzacions i ja obrim torn per a que vosaltres aneu plantejant les vostres qüestions. ¿Vale? A veure, nosaltres ja sabeu, i ho repasse, que des de que va eixir l'acord entre els sindicats i el Ministeri Z, Comissió Societat i FECIF i el Ministeri Z, que van firmar un acord en juliol del 21, que després es va convertir en un reial decret i després, mesos després, es va convertir en juliol del 21 en un reial decret i ja en desembre del 21 es va convertir en la llei Z, que ahir en aquest impàs es va incorporar el concurs de mèrits, val? Per a totes les administracions, no només per a educació, per a totes. Doncs durant tots aquests mesos vam estar convocant 3 jornades de vaga estatals amb altres sindicats per a dir que no era la manera de solucionar la problemàtica o que no s'estava transposant la directiva europea que intenta evitar l'abús de la temporalitat. ¿Vale? I vam estar organitzant aquestes mobilitzacions. Després també hem anat, una vegada ja publicat la llei Z, ja vam anar també a Madrid el 7 de maig a continuar manifestant la disconformitat en com s'estaven plantejant aquestes solucions, juntament amb tota la resta de la funció pública, no només educació. I després el Ministeri ja va publicar el Reial Decret que establia els mèrits que vos acaba de llegir. ¿Vale? I nosaltres la Confederació d'Estés, com que no estàvem d'acord, vam presentar un recurs al Tribunal Suprem. A la llei no poden presentar recurs, però al Real Decret sí, i és el que vam fer. No? I ara hem estat continuant convocant mobilitzacions estos darrers dies, en finals d'octubre, concentracions a la Can València i Castelló, i el 5 de novembre una manifestació a la ciutat de València, que va estar molt bé, per a continuar reclamant una consolidació real en aquest cas del professorat interí. Claro, una vegada ja s'han convocat, ja s'ha publicat la llei Z, s'han convocat cada àmbit de la funció pública està convocant els seus processos i tal, la cosa s'ha diluït perquè no és el mateix un cos estatal com el nostre, que anem tots a el que diu un Real Decret, que un ajuntament que regula, sempre sense eixir del marge de la llei general, però regula d'una altra manera, o una diputació, o les universitats, o sanitat, o justícia. Cada un ja està regulant-ho d'una manera que a uns se'ls anirà, serà més just, a altres menys just. En algunes entitats o en algunes administracions s'està puntuant el fet d'haver treballat en aquesta administració concreta per a garantir que els que estan treballant allà vagin consolidant-se. En altres no, com en la nostra, etcètera. I per tant, aquesta mobilització unitària d'aquell moment s'ha diluït totalment des d'aleshores i ara tornem a recuperar les mobilitzacions del professorat perquè és el que ara podem fer. I per tant, a partir d'ahir, nosaltres no tenim tampoc cap problema en continuar convocant accions i mobilitzacions tenint en compte algunes premisses. Una, que la pròpia llei Z diu que abans del 31 de desembre de 2022 sí o sí han d'estar convocades el concurs de mèrits i el concurs oposició light. I això no ho va incomplir ningun territori, ni tan sols Canàries incomplirà aquest fet. Un altre tema és que ho publica de cara al 2024, però ha de publicar sí o sí abans del 31 de desembre del 2022, o sigui, abans de que acabi el mes que ve, les dues convocatòries dels dos procediments que diu la llei Z, que és el concurs de mèrits i el concurs oposició light. I un altre tema és que siga més tard o més pronto. I després, l'altra data és que abans del 31 de desembre de 2024 els dos processos han d'estar finalitzats. Per tant, ahir l'administració, siga la que siga, està obligada a convocar en aquests calendaris i en aquests termes. I per tant, nosaltres hem estat, en les assemblees que hem estat fent, hem estat acordant aquestes accions i ara, quan obrim el torn, si voleu, anem parlant de possibles noves convocatòries d'accions per a poder continuar reclamant el dret a
a la consolidació de tot el personal. ¿Vale? Bueno, doncs jo ara acabe ara, si voleu, i vos dono a vosaltres la paraula.